Moltes gràcies i de veritat que estic molt contenta d'estar aquí amb vosaltres perquè això em permetrà de donar-vos les gràcies públicament, que ja ho he fet en particular sempre, però em donarà les gràcies l'oportunitat de donar les gràcies públicament. Per poder entendre el valor que té el Centre de Terminologia en aquests projectes del Consorci, i en aquest cas del Centre del Prat, però és igual, és el Consorci perquè col·laboreu en moltíssimes coses, és important entendre quina és la part conceptual del vostre treball i de la vostra aportació. El Centre de Normalització treballa des de fa 6 o 7 anys molt intensament, de fet per la cohesió social, un bé comú, que fa que en el fons, al rerefons de tot això, hi hagi el treball de la diversitat lingüística com una manera de crear identitat al territori. Des de fa 6 o 7 anys aquest treball, els centres no anen mai sols, però des de fa 2, per indicació de la nostra directora general, Yvonne Gridley, ha fet que fos una instrucció treballar en xarxa. I això ha beneficiat moltíssim el treball conjunt de tots nosaltres del Consorci. En aquest cas, tal com la Rosa ha dit, aquest treball nostre fa implicar moltíssima gent. És important que el Centre de Terminologia no hagi col·laborat només en aquells matisos terminològics que els hi hem demanat, sinó que s'han cregut el projecte com agents que han format part de tota aquesta part conceptual en què hi ha el paraigües d'aquest treball. La diversitat com un fet positiu, la diversitat cultural i lingüística de les persones, la creació d'identitat al territori, pensar que la llengua és la part que socialitza les persones i que les identifica amb el lloc on viuen o aquelles de fora que han decidit que aquest és el país on volen viure, hi ha una llengua. Tot això ens ha fet, i per això us vull donar les gràcies, perquè conjuntament amb totes les persones que han treballat en aquesta xarxa no s'ha creat un equip de treball on cadascú fa la seva feina, on al Termcat li hem demanat uns termes determinats, sinó que ha estat un treball en equip, on cadascú, la peça que hi ha aportat és clau. I en aquest cas el Centre de Terminologia, a part de la tendresa de totes les persones, de veritat que us ho agraeixo moltíssim, la tendresa amb què hem treballat, doncs el treball ha estat rigorós i professional, però no només des de l'àmbit terminològic, sinó des de la creença que aquest concepte ens farà arribar en el treball del Consorci per a la cohesió social, que és el que estem treballant. Per tant, moltíssimes gràcies públicament. Moltes gràcies, Alicia.